Un dels plats forts de la festa per la independència de l'Assemblea Nacional Catalana va ser la intervenció de Lluís Llach. Abans de pujar a l'escenari, el cantautor es va trobar per fer tertúlia amb l'alcalde Joan Ramon Casals. També hi eren Gabriel Rufián, de Sumaté, el membre del secretariat de l'Assemblea Nacional, Ignasi Termes, i el filòsof i polític Toni Comín. Després de concedir unes fotografies de record, va arribar el moment de dirigir-se a la ciutadania. El cantautor va començar dient que no s'ha d'anar contra ningú, perquè els espanyols també pateixen l'opressió de l'estat espanyol. Deia el cap de files d'un dels de les candidatures que es presentarà per la independència, perquè n'hi han dos, que nosaltres eh, votem per al sí. Que la nostra papereta, el dia que votem, serà pel sí i que no serà contra ningú. I no ho ha de ser contra ningú. No ha de ser ni contra Espanya ni contra els espanyols que estan tan esquilmats i espoliats com nosaltres. I que difícilment estan trobant un camí per intentar refer un estat que els esclafa com a nosaltres, que els espolia com a nosaltres. Llach va dir que la independència és una eina per millorar la vida de la gent que les quatre barres han d'assumir el dret a la felicitat de les persones. També voldria dir que si volem fer un estat és perquè volem tenir eines per guanyar una societat diferent. Faré aquell reitzell de més justa, més equitativa, amb més possibilitats per a la gent, amb possibilitats econòmiques per fer sostenibles les pensions, per fer una sanitat pública que no es basi només en l'esforç de la classe sanitària que està posant-hi el coll, sigui dit de passada. Que no hi hagi només el sacrifici dels mestres que treballen amb unes condicions perentòries, sinó que un estat els pugui ajudar i pugui entendre que la seva feina afavoreix el desenvolupament i el futur del país. És per això que volem un estat. I l'altre dia em preguntaven quina era la meva bandera, jo deia que la meva bandera era la felicitat de la gent. Aquesta és la nostra real bandera. Les quatre barres, si no serveixen perquè assumeixin del tot la realització de la gent que viu a Catalunya, que si no assumeix del tot la seva felicitat com a individus i com a col·lectivitat, a mi les banderes, sincerament, no em porten enlloc. He fet moltes coses rares en la, meva, en la meva vida, però no he pogut separar mai el nacionalisme del concepte de servei a la societat. Només tenim per adversaris els que estiguin, com deia el Raül Romeva, en contra del dret a decidir. Aquells que estiguin pel dret a decidir i no estiguin eufòricament per la independència, els hem d'anar estirant, convencent, i dient mira què fan, mira què fan, mira què faran. I al final molts d'ells vindran amb nosaltres. Ànims i fins la paraula victòria no, no m'agrada, però fins a la festa final. Visca Catalunya. L'alcalde Casals va parlar d'unitat. Va destacar que l'Ajuntament de Molins de Rei és democràtic i que defensa i defensarà la independència. Fa unes setmanes aquí es va fer una crida a la unitat i aquesta unitat, gràcies a l'esforç, a la generalitat i a les ganes de tothom a treballar en positiu pel nostre país, per, per Catalunya, hem tingut la capacitat de fer una llista que reculli totes les sensibilitats de la independència del nostre país. Per què fem aquest esforç i aquesta generositat? Perquè l'estat espanyol, és un, que és un país que no és, no és demòcrata, no ens deixa fer el que ha de ser el referèndum i la consulta lliure per la independència. Com que no ha estat així, hem triat fer unes eleccions plebiscitàries tal com preveia el propi Consell eh, per la Transició Nacional del nostre país. Estem també aquí Molins de Rei, sempre hem dit que som referents del nostre entorn de la comarca en l'àmbit de la independència, però també som referents i la majoria de la comarca i la majoria de la gent que viu al Baix Obregat som gent que defensem la democràcia. I el que estem fent defensant avui aquí, a Molins de Rei, i el que farem el 27 de setembre, és defensar una cosa tan simple com és que la gent es pugui pronunciar lliurement per decidir el seu futur. Per tant, gràcies als que heu fet possible aquesta festa, que farà possible que el 27 de setembre tinguem una gran victòria i ens haurem guanyat la nostra llibertat. Per tant, moltes gràcies i endavant i visca Catalunya. El que potser va ser el Parlament més emotiu va arribar de la mà del representant de l'entitat formada per castellanoparlants que volen la independència. Va destacar l'orgull de ser català que li van transmetre els seus avis andalusos. També va llançar una pregunta. Com podem dir que Catalunya es persegueix el castellà? Si vam tenir un president d'origen cordobès. A mi no se me ocurre nada más revolucionario que estar hoy aquí plantándole cara a un Estado absolutamente antidemocrático que no nos deja ser lo que queremos ser. Porque yo soy nieto de hijo de andaluces, venidos hace más de 55 años, pero estoy convencido de que ellos, si aún vivieran, estarían hoy aquí con nosotros, defendiendo el derecho a ser de este pueblo. Porque les puedo asegurar que ellos llegaron aquí sin nada, pero forjaron su vida aquí. Y ellos estaban convencidos y fueron muy poquito a la escuela pero les sobró decencia y dignidad toda su vida para saber que la democracia iba a votar y que si no votabas estabas en otra cosa y que de una vez por todas convenía dirimir las diferencias entre los pueblos en una urna eh, nos juntaban a todos los nietos y nos decían que teníamos que sentirnos muy orgullosos de ser catalanes porque el catalán había cedido y perdido muchísimas veces precisamente en pos de aquellos que negaban su propia identidad, que tenían el ADN, la derrota, pero con todo y con eso eran pueblo digno y puntero en Europa. Y que nuestro papel, el papel de los herederos, de aquellos que habían llegado hasta tierra sin nada y habían levantado sus casas, sus barrios, incluso ciudades, con sus manos, de la nada y sin nada, era decirle a este pueblo, cuando se alzara, que todo temprano se iba a alzar, de que no había nada imposible, que lo imposible era aquello, era llegar aquí. Y hacer tu barrio con tus manos, y que un proceso de autodeterminación no tenía absolutamente nada de imposible para un pueblo determinado a ganar como este. Y yo estoy convencido de que vamos a ganar donde donde tantos otros perdieron. Un miembro de la sección de jóvenes de la Asamblea Nacional Catalana va pujar a apoyar a sanar y para destacar que la independencia será una ena para vivir a las décadas. Nosaltres, eh, des de l'Anji Baix Obregat, creiem en la independència com un mitjà per viure millor, perquè tots vivim millor. Creiem en, eh, que puguem fer un país per tots, per tothom, més democràtic, més just, on hi hagi una separació real dels poders, on no es malgasti els diners a costa de nosaltres. Volem que els vostres fills, els joves que estan aquí, s'impliquin amb nosaltres i intentin anar a el que volem fer nosaltres, que és un país millor per tots i i aconseguir convèncer molta gent que encara està indecisa, que està esperant a que nosaltres anem-los anem, anem a buscar i anem a explicar les, els, nostres, els nostres objectius. Després dels parlaments, la gent es va acostar al cantautor i escriptor per parlar amb ell. La fotografia de record era el tresor més buscat. Lluís Llach i l'Assemblea Nacional Catalana van aportar el seu granet de sorra al procés i a les eleccions del 27 de setembre.